Tomato Assassin! Aquí la unitat K04. Ens han atacat. Repeteixo, ens han atacat. Tranquil·litzis, unitat K04. Ha captat l'energia del seu adversari? Sí, és molt potent. Deu ser un nadiu. Un nadiu? Pensava que estaven tots exterminats. Pel que sembla deu quedar algun viu. Envia'ns les dades per estudiar la força de l'adversari. D'acord. Ja està. Perfecte. Ja heu acabat, cucs de merda? Eh? A la foguera! Unitat K04, unitat K04, en rep, contesti. Banana! Per tots els dimonis! Tomato! Calla i escolta'm. Un antic amic meu m'ha traicionat i ha acabat amb mi. No sé com ha tornat de la mort. Però si això és impossible! Silenci! Has de recuperar la meva espasa. L'espasa assassin? On és? La meva sang encara és tendra. Troba-la! Ets un assassin, oi?